Però què dius? Home, no, xaval, això només és per urgències. És que vull comunicar allò del sol. Llavors fot-li. Atenció, sisplau. Aquest dissabte saltaré la gola de Springfield amb el meu monopatí. Hi ha moltes possibilitats que hi trobi una mort espantosa. Vull que en sigueu testimonis. La gola de Springfield? Bart, et mataràs? Lisa, no sé com explicar-t'ho, però jo saltant sento la mateixa emoció que tu pots sentir, no ho sé, per exemple, llegint un llibre. Bart, promet-me que abans de fer res parlaràs amb algú, sisplau. Gràcies per rebre'ns, doctor Hoover. Oh, el que sigui, per frenar aquesta onada d'accidents relacionats amb l'oci. Nens, ara coneixereu l'home més temerari del món, en Lance Murdoch. Lance, li presento la Lisa i el Bart Simpson. En Bart és un gran admirador seu. És un gran honor, Lance. Com es troba? Doncs... Oh, un altre espatec! Em temo que deu ser l'os. Bé, doncs ja els té tots trencats. Tranquil, col·lega, m'he trencat el pols a centenars de vegades. Segur que vols un autògraf, infermera? Digue'm a nom de qui el vols. Sí, posa Bart i ja n'hi ha prou. El Bart. Gràcies per visitar-me a l'hospital de Springfield. La teva visita ha estat com un raig de sol en un dia ennuvolat. El teu amic, capità Lance Murdoch. Això és molt, gràcies, Lance. Ja em pot treure aquesta cosa de la boca. Senyor Murdoch, el meu germà vol saltar la gola de Springfield amb el seu monopatí. Em poden deixar amb aquests joves? He de començar dient-te, ben pensat, noi. És molt agradable conèixer un xicot interessat en el perill. Sentiràs que molta gent dirà que ets boig i pot ser que tinguin raó, però ja saps que a les xavales els molen molt les cicatrius i, a més, als Estats Units la proporció entre mans del perill i metges és elevada. Però, capità... Gràcies, Lance! No es mereixen, col·lega, i ara digues a la infermera que ja estic a punt